Hola, classe. Comencem amb l'última part del tema, que s'anomena una nova manera de pensar. Si recordem, estem en el segle XV i XVI, acaba d'ocórrer el descobriment d'Amèrica i amb aquest fet comença l'edat moderna. Amb l'edat moderna es va difondre l'humanisme, que era una nova manera de pensar que canviaria la manera de veure el món i afectaria tots els àmbits culturals. Anem a veure les diferències un poc entre l'edat mitjana i l'edat moderna. En el pensament medieval, tot girava al voltant de Déu i de la religió. En canvi, en l'edat moderna, aquesta idea és substituïda per l'ésser humà. L'humanisme converteix l'ésser humà en el centre de tot. Els humanistes rebutgen moltes de les creences medievals i es van inspirar en els sabers de l'edat clàssica, en l'antiga Grècia, en Roma. Pensadors i artistes i científics varen començar a observar la natura i a utilitzar la raó com a mètode d'estudi per a entendre el món i el que els envolta. Abans utilitzaven més la fe i ara ho canvien per la raó. Davant del cavaller medieval apareix, el cavaller medieval era el que teníem en l'edat mitjana, apareix la figura del cortesà. El cavaller medieval vivia en el seu castell, es dedicava preferentment a la guerra i, pel contrari, el cortesà és una persona refinada, culta, que viu en palaus situats prop de la ciutat i és una persona interessada pels llibres i per l'art. Molts cortesans els converteixen en mecenes. Una mecena és una figura que està molt interessada en l'art, com he dit abans, i atrauen als artistes als seus palaus i els ajuden econòmicament per a que puguen crear noves obres o ser reconeguts a nivells socials, etc. I per últim, molt important, la difusió de les idees de l'humanisme va ser possible gràcies a l'invent de l'impremta. Va ser creada per Johannes Gutenberg l'any 1450 i aquest nou invent va permetre imprimir un gran nombre d'exemplars d'un mateix llibre. Per tant, el saber escrit va arribar a moltes més persones i d'una manera molt més ràpida que a l'edat mitjana amb els monjos. Anem a veure com va afectar l'humanisme en la ciència. Molts humanistes eren matemàtics, astrònoms, filòsofs, científics, metges, que van fer avançar els coneixements que se tenien de l'època medieval. Alguns dels més reconeguts varen ser Paolo Toscanelli, que va sostenir que la Terra és redona, Galileu Galilei i Nicolás Copèrnic, que varen demostrar que el Sol és al centre del sistema solar, o Miquel Servet, que va contribuir a descobrir com circula la sang al cos humà. Seguint l'humanisme, en Itàlia, al segle XV, va néixer un nou moviment cultural, el Renaixement. Després es va estendre per la resta d'Europa durant el segle XVI. Al Renaixement tot gira al voltant de l'ésser humà, que aconseguirà la felicitat a través del coneixement, del pensament i de les arts. L'ideal de persona del Renaixement és un individu que siga polifacètic, universal, que conega i domina totes les branques del coneixement, i la seva màxima representació la trobem en Leonardo da Vinci. Si recordem un poc, aquesta persona va ser inventor, investigador, era pintor, feia escultures,
dominava moltes branques del coneixement. Era l'ideal de la persona. Com he dit abans, l'ésser humà es converteix en el tema central de molts artistes i els artistes del Renaixement pensen que el món està sotmès a regles i a combinacions que li donen bellesa i proporció. Ací en la diapositiva tenim dos imatges. La primera és de l'home de Vitruvi, de Leonardo da Vinci, un famós dibuix, acompanyat de notes d'anatomia. Representa la figura masculina, nua, en dues posicions, no? Perquè veieu que els braços i les cames estan en dues posicions diferents, dins d'un quadre i un cercle al mateix temps. Es tracta d'un estudi de proporcions del cos humà, a partir del qual Leonardo elabora tot un llistat de característiques de com és o com ha de ser el cos humà per a que siga bonic. Per exemple, una palma equival a l'ample de 4 dits, va escriure, o també va ficar alguna cosa així com l'alçada d'un home és igual a 24 palmes. La distància entre el naixement del cabell i la barbeta és una dècima part de la seva alçada. La distància del colze a l'axil·la és un octau de l'alçada de l'home. Continua, que encara n'hi ha més. L'altura de l'orella és un terç de la longitud de la cara. Si totes aquestes proporcions les compliu, segons els artistes del Renaixement, sou guapos o guapes. Al costat el que tenim és el cànon de Políclet. També és un cànon de bellesa. Se li anomena el cànon de 7 caps. En ell explica que l'alçada d'un home equival a 7 caps. Com veieu, l'alçada d'un home són els 7 caps d'aquest mateix home, un ficat darrere de l'altre. També és veritat que després un deixeble d'ell, un alumne, va dir que 7 caps no, que era millor si eren 8, perquè així l'home era més alt i tenia una harmonia i unes proporcions més boniques. Bé, això són simplement cànons de bellesa, el que pensaven els renaixements que era atractiu o bonic en aquella època. En quant a l'arquitectura, els arquitectes del Renaixement preferien els elements arquitectònics i decoratius propis de l'antiguitat clàssica. Recordeu que se basaven en Grècia, en Roma, per a totes les seues produccions, incloses les que tenen relació amb l'arquitectura. Així tenim una imatge d'una església que es troba a Venècia, on s'han assenyalat totes les parts que tenien els edificis del Renaixement que coincideixen amb els elements que tenien els edificis de l'antiguitat clàssica. Doncs, per exemple, la cúpula en la part més elevada, el frontó, que és el rectangle que tenim en la part davantera, el fris, que és el rectangle que apareix baix del frontó. Tant el frontó com el fris estaven decorats amb elements decoratius propis de l'antiguitat clàssica. Les columnes, el capitel, que és la part alta de la columna, tot se construïa seguint els elements i les directrius que tenien en l'antiguitat clàssica. En quant a l'escultura, també s'inspira en el realisme clàssic de Grècia i intenta que les proporcions siguin reals. Els artistes utilitzen per a treballar sobretot marbre i bronze. I totes les obres, o la majoria de les obres, estan nues, és a dir, sense roba, perquè els artistes pensen que així es mostra la perfecció de l'ésser humà. Així tenim uns quants exemples. La Venus de Milo, d'artista anònim, el David de Leonardo da Vinci. Fixeu-vos com són peces que estan fetes en marbre i com les han anat esculpint de manera, per exemple, la Venus de Milo, eixa falda que porta, com se veuen tots els plecs de la roba com si fos una tela de veritat, o el detall dels cabells. És tot marbre, però sembla que és tela de veritat o que és el seu monyo.
Així tenim un altre David, en este cas de Donatello, o també una molt bonica que s'anomena La Pietat de Miquel Àngel. Es troba la Verge Maria, que té el seu fill en braços després d'haver-lo baixat de la creu, i el mateix fixeu-vos en totes les arrugues de la manta que està embolicant al fill de Maria, el mant que ella porta sobre el cap, les costelles que se li marquen, els ossos, en fi, molt bonica. La pintura va representar ja per fi la realitat en 3 dimensions gràcies a la perspectiva, que era algo que fins a aquest moment no es feia. L'artista aconseguia així produir sensació de llunyania o de profunditat en els seus quadres. Si vos fixeu, així tenim un quadre de l'època del Renaixement. Eixes línies blanques, evidentment, no apareixen en el quadre de veritat, però estan ahí col·locades per a que ens adonem de que ara els artistes són capaços de pintar donant profunditat als seus quadres. Col·loquen els elements de tal manera que està ben clar que totes aquestes persones que estan així davant estan com en una primera posició o en un primer pla, les persones del mig queden en un segon pla i al fons, de darrere, els edificis. Això és perquè ara ja pinten amb perspectiva. Els temes més freqüents són el retrat, un dels quadres més coneguts, el de la Gioconda de Leonardo da Vinci. També un tema molt freqüent són els temes mitològics, com este del costat, el naixement de Venus, de Botticelli, o l'Escola d'Atenes de Rafael de Sanzio, que també és un molt important, on també se veu i se pot diferenciar amb claretat com se pintava amb 3D i amb perspectiva. I ja per últim, què és el que va passar a València amb el Renaixement o com ens va afectar a nosaltres? Doncs resulta que la Catedral de València, que per si no ho sabíeu és un edifici que té més de 1000 anys d'història, és un edifici molt important perquè ja en els seus fonaments se varen trobar restes romanes i musulmanes. I també és molt important perquè en un únic edifici podem trobar els principals estils arquitectònics d'Europa, com per exemple el gòtic, el romànic, el renaixentista, el barroc. Potser ens trobem davant d'un cas únic entre totes les catedrals, una sola catedral, un sol edifici que té representació de diferents estils arquitectònics. Doncs bé, per què estem parlant de la Catedral de València? Perquè les seues pintures, les pintures que té en l'absis de la Capella Major, constitueixen la primera representació artística del Renaixement a la península. És a dir, és la primera mostra del Renaixement que tenim en la península ibèrica. Així teniu una imatge de l'absis de la Capella Major. Només en aquest trosset de la capella tenim la primera mostra d'una pintura del Renaixement. Es veuen a 12 àngels, músics, tocant amb les ales exteses i molt exuberants, no? Molt cridaneres, tocant diversos instruments musicals. Com ha acabat així aquesta pintura? Doncs resulta que el cardenal Roderic de Borja va signar un contracte amb 2 pintors italians que per 3.000 ducats, que era la moneda d'aquella època, decorarien la Capella Major de la catedral. El cardenal, que era un enamorat del Renaixement, en el contracte va especificar l'estil i la tècnica d'execució, les condicions, el material que anaven a emprar. Aquestes pintures varen tardar quasi 8 anys en finalitzar-se i una vegada acabades, València i la seva catedral varen poder presumir de tindre la primera manifestació artística del Renaixement a la península, sense cap dubte, una de les millors fetes fora d'Itàlia.